bastant petit que feia animacions amb els meus Playmobils, amb d'això, i fent actual a les meves germanes, bueno, històries de petites amb una càmera de Super 8. Moltes vegades acabava amb un cotxe cremant-se i explotant i caient per d'això, que doncs, sí, feia un pegamento i medio que feia els cotxets, però els protegia amb paper de plata perquè no es cremessin. Tot el que pots tenir al cap, imaginar-te, ara hi ha eines que ho pots fer realitat. I clar, t'obre les possibilitats enormement. I ja des de petit he estat una persona amb molta imaginació, però imaginació bastant desbordant, molt cap a dintre, realment, o sigui, molt introvertit, però el meu cap no para de... o sigui, tota l'estona. La conformitat no m'agrada gens. Si conformar-me amb les coses tal com estan, amb tot, a la vida, no m'agrada. I que la vida és imprevisible, i les pel·lícules a vegades també. Com més solitari, millor. O sigui, no aniré mai a un viatge on hi hagi milions de persones, no puc. Sí, no m'agrada. Ja m'agobio amb gent aquí. Avui en dia tens tants estímuls que et poden arribar a sobresaturar. Jo, per exemple, a casa meva no tinc internet. Sí, no tinc internet, no tinc Facebook, no tinc WhatsApp, no tinc res d'això. Ja ni a la vida quotidiana, però surto del meu despatx, arribo a casa, deixo el mòbil i desconnecto. Encara estic empadronat a Lleida. O sigui, sí? Sí, i no em canviaré mai, o sigui, no m'empadronaré mai. Ni que m'obliguin, estic empadronat a Lleida no, i no m'he canviat sempre que vaig a votar a Lleida, sempre. Sempre serà la meva terra, la meva ciutat. A mi no m'agrada gens, per exemple, el cine de terror l'he fet però no el vaig a veure, em fa por. És un mitjà molt, molt poderós. Dius, i m'agradaria que al futur les històries que expliquen, ni que sigui la història més ciència-ficció o més fantàstica del món, ostres, que sempre hi hagi alguna cosa dius, que estàs retornant cap a la societat. A vegades una pel·lícula feliç o una comèdia t'ajuda a tirar endavant. Vaig veure Canto bajo la lluvia i era com dir, uau, jo vull fer això. O sigui, m'agradaria fer pel·lícules que fessin feliç a la gent.